d'edició, senyor president, és la segona. La meva primera va ser l'any passat. I bueno, vam començar aquestes jornades, per exemple, no fa molt com començar. Nosaltres vam anar diumenge passat a Tarragona, al Club Nàutic. Quasi tots els que estan aquí, crec, menys la Ràpita i Sant Jaume van vindre. I bueno, és una manera de, doncs, de fer una mica rotllo social i així, no és res oficial, però bueno, tots volem guanyar, eh? És una cursa festiva, amistosa, i és una trobada que ara la pròxima, bueno, una va ser a Tarragona, ara aquí, la pròxima una ja a la Ràpita, a la badia dels Alfacs, hi ha una musclada, hi ha tot una, encara més festa que aquí, perquè és un dinar tot el dia. Després hi ha una altra de Cambrils Hospitalet. Després hi ha, bueno, hi ha diverses, però és tot festiu, amistós, i és per conèixer-nos. Però dins dels que estan aquí, molts estan federats, alguns estan federats i competeixen. Hem anat a més, i costa molt. I costa, nosaltres jo en les meves tocalles de l'Ametlla, en les escaleres, bon, tinc una amiga que puc allà, sempre ho parlem, que poblets així com nosaltres, més minuts, doncs costa més. Però, bueno, nosaltres pareix que... Bueno, teníem una barca, en principi, que ens va deixar la Ràpita, ara aquesta és nostra, que la vam comprar de segona mà, Chinochano, i hem augmentat de socis, i hem aconseguit enguany vindre més gent, i bueno, pareix que això s'establirà a l'Ampolla com una tradició de fer, i crec que cada any anirà més, i nosaltres el que esperem és tindre una barca més bona per a poder... tenim ja gent molt jove, entrenant, tenim un entrenador un dia a la setmana, hem avançat. A poc a poc, però avancem. De fet, l'ajuntar el que volem i que treballem i ens ho correm i sacrifici, esperar, pues, fer una mica de cantera i poder arribar, i ens volem federar i volem arribar a competir. I ara comptem, pues, amb 103 socis, crec que són 3 o 104 socis, tenim dos llebuts de nova construcció i res, ja hem començat aquesta activitat. Aquest club té un caire, o fonamentalment és lúdic, d'acord? Tot i que aquest any comencem amb un equip de competició sènior masculí i un veterà masculí, i bueno, anem fent. I a més, doncs, les regates que es donen a terme pel territori, doncs com ara l'Ampolla, que ja fa entre altre club i aquest, ja portem 3 anys venint, i que té molt de caliu, ens tracten molt bé, i aquí estem per això.